vens amb un llaç groc, si et dic sobiranista independentista, no t'ho agafes com un insult, tu, no? No. Encara que el llaç groc no signifiqui això. El llaç groc es va començar a utilitzar als Estats Units quan enyoraven els soldats que estaven lluny, que estaven a la guerra, i van començar a utilitzar el llaç groc com una idea de m'agradaria que algú que jo estimo tornés. O sigui, que és perquè et trobes a faltar en Junqueras. Sí, en Junqueras i tota l'altra gent. Sí. Sobretot n'Oriol, que és el que més conec. I si jo ara et preguntés si tu ets independentista, em contestaries? Sí. Sí que ho ets. Som independentistes, som sobiranistes, secessionistes, com ho vulguis dir. No som nacionalistes, no m'hi considero. I si parlant de Balears, Mallorca ens roba? No, a vegades Mallorca ens ignora. És a dir, jo no crec que ens robi, sinó que simplement entenc que Mallorca és molt grossa, que Eivissa i Formentera no tenen el pes polític que haurien de tenir, ni tan sols han sabut tenir Eivissa i Formentera el pes polític que s'hi ha tingut Menorca a la comunitat autònoma de les Illes Balears, i com que mai no hem tingut aquest pes polític, no ens han fet valer prou i no pensen en nosaltres. Vull dir, és una qüestió més nostra que d'ells. Si nosaltres fóssim capaços de fer-nos valer, segurament se'n recordarien més de nosaltres i no patiríem algunes discriminacions que efectivament sí que patim. Veuràs els debats? El del dia de Sant Jordi segur que no, perquè estaré... són les festes del meu poble i el dia de Sant Jordi solem tenir coses més importants a fer.